és el principi del que podeu ser i del que sereu. La pregunta fonamental que vos heu de fer i que heu de respondre és: i ara què? Doncs ara vosaltres, ara la vida. Cal encarar la vida, cal que sigueu emprenedors d'un projecte en què heu de centrar totes les vostres energies, tots els vostres esforços, que és convertir-vos en la persona que podeu ser, que sereu, tant a nivell acadèmic com a nivell personal. Ara us toca a vosaltres. Ara toca fer les coses, si és que encara no és així, per un mateix. És a dir, de responsabilitzar-los del que fareu. I jo us avise que aquest camí no és fàcil. Tindreu dubtes, tindreu inseguretats, trobareu dificultats i problemes. Hi haurà coses que no van a sortir com desitgeu. Però el primer que heu de saber i de tenir clar és que no esteu sols en aquesta aventura. Teniu el suport de tots aquells que us aprecien. En primer lloc, de la vostra família, que sempre és i ha de ser un suport fonamental en la vida de qualsevol persona. Però també estan ahí els vostres amics i fins i tot els professors que us hem tingut. Per tant, ara ja no valen excuses. Ara és hora de demostrar el que sou i el que valeu. D'aprofitar tot el que haveu après, d'esforçar-vos en el que podeu aprendre, de practicar aquests valors que vos fan millors. La sinceritat, la benevolència, l'honestedat, la tolerància, el respecte, i que són els que precisament fan que tinguem orgull d'aquesta promoció de segon de batxillerat, més enllà dels bons o no tan bons resultats acadèmics. La tercera ja, aquesta promoció, és la història del nostre institut. Aquests alumnes són Tamara Vellés Montfort, Juan Enrique Chivacelades, Carlos de la Rosa Mollón, Miriam El Kadiri, Andrea García Senjo, Adrián García Pérez, María Iñac Vital, Marc Julián Sales, Omaima Caremo El Brousi, Sara Lozano Ortiz, Ángela Mayolaís, María Miragada, María Muriá Carnicer, Raúl Muriá Porcar, Noelia Ortega Ferris, Marc Pejó Forés, Tania Lice Ramos Maldonado, Carmen Salvador Ribés, Iris Anauja Muñoz, Sara Simón Montolío i Javier Alaya Arteso. Aquests són els que han quedat al final de molts anys d'estudi, però heu de recordar que moltes vegades cal guardar el millor per al final. Una il·lusió dels professors, més bé és una fantasia, sense cap base lògica, és que una mica del que són, de com són els nostres alumnes, siga gràcies al que els hem dit, al que els hem ensenyat a les aules. Tan extraordinari seria, almenys per a mi, que alguna de les coses positives, de les moltes coses positives que veiem en els nostres alumnes, fora gràcies a nosaltres, els professors de l'IES d'Alcalaquem, del que tan orgullós estic de ser membre. Benvolguts, companys. Això fora així, si el que cal és avaluar un projecte educatiu a partir dels resultats que hem obtingut, la promoció del batxiller del curs 2017-2018 són una prova molt evident de que hem fet un molt bon treball. Estimats alumnes, com he dit abans, ara el que toca és la vida, la vostra vida, i sou els protagonistes. No us queda altra opció que elegir viure, com diu el famós poema de Rudyard Kipling, amb tot el que això significa. Aquest poema diu així: elegí vivir, no quise dormir sin sueños, y elegí la ilusión que me despierta, el horizonte que me espera, el proyecto que me llena, y no la vida vacía de quien no busca nada, de quien no desea nada más que sobrevivir cada día. No quise vivir en la angustia, y elegí la paz y la esperanza, la luz, el llanto que desahoga, que libera, y no el que inspira lástima en vez de soluciones. La queja que denuncia, la que se grita y no la que se murmura y no cambia nada. No quise vivir cansado y elegí el descanso del amigo y del abrazo, el camino sin prosas compartido y no parar nunca, no dormir nunca. Elegí avanzar despacio durante más tiempo y llegar más lejos, habiendo disfrutado del paisaje. No quise oír, elegí mirar de frente, levantar la cabeza, enfrentarme a los miedos y fantasmas, porque
porque no por darme la vuelta desaparecerían. No pude olvidar mis fallos, pero elegí quererme, perdonarme, llevar con dignidad mis miserias y descubrir mis dones. No vivir lamentándome por aquello que no pude cambiar, que me entristece, que me duele, por el daño que hice y el que me hicieron. Elegí aceptar mi pasado. No quise vivir solo y elegí la alegría de descubrir a otro, de dar, de compartir, y no el resentimiento sucio que encadena. Elegí el amor. Y hubo 1000 cosas que no elegí, que me llegaron de pronto, que me transformaron la vida, cosas buenas y malas que no buscaba, caminos por los que me perdí, personas que vinieron y se fueron, una vida que no esperaba, y elegí al menos cómo vivirla. Elegí los sueños para decorarla, la esperanza para sostenerla, la valentía para afrontarla. No quise vivir muriendo y elegí la vida, y así podré sonreír cuando llegue la muerte, aunque no la elija, porque moriré viviendo. Benvolguts alumnes, és difícil condensar en un discurs tot el que un pensa i voldria dir en moments com aquest, però almenys vull acomiadar-me dient una cosa més personal. El que desitge de tot cor és que aquesta en l'institut, que ara acaba, hagin significat i signifiquen per a vosaltres el mateix que han significat per a mi. És a dir, que formen part d'aquest passat que sempre està present, que sempre volem recordar, que ens identifica. Per això pense que hauríeu d'estar agraïts i espero que sigui així a la feina excepcional que han fet molts dels meus companys durant els anys que haveu estat a l'institut, a Dies del Calatent, i crec que mereixen el vostre reconeixement, però aquest no és el meu cas. Jo sempre us deuré molt, molt més del que haig sigut capaç de donar-vos. Per això aquest discurs està dedicat a vosaltres, els meus bonics alumnes. Us dono les gràcies i us desitjo el millor, o com diuen a Mèxic, penso que m'hi ha dit un amic de veritat, que us vaya bonito. Moltes gràcies a tots. Passem ja a les actuacions musicals, que en aquest cas van a ser interpretades les dues per Tamara Vallès i començaran amb Mariposas de Freddy Leis i esperem que us agradi molt.
desoladas, templos de tristeza en el salón.